Hola a tothom i benvinguts al partit de la jornada entre el Molde d'en Cantonada i el Girona d'Andrúlic. Juguem a Anfield, lol, perquè és partit de Champions, però si és fàcil de grups, no entenc per què. En fi, el partit de la jornada, recordeu que té la cinemàtica de Champions i és el partit de la jornada perquè jo, com a creador del joc, sóc acusat de fer trampes per classificar-me. I si guanyo en Cantonada, doncs no pararà de plorar. Si guanya ell, doncs serà la competició més justa del planeta. De moment el Borja té 7 punts i és líder del grup. Si jo guanyo, l'empataré amb 7 punts i ens classificarem els dos molt feliços. En canvi, si guanya en Cantonada, serà líder de grup amb 9 punts. Si empata, també passarà ell, perquè després l'altre partit és entre en Kena i en Cope. En Kena, com a molt, podria empatar els 6 punts del Cantonada, però no té el gol a veraix a favor, em sembla, perquè la seva victòria és contra mi, i el Canto, com a molt, podria aconseguir 5 puntets i superar el Kena i potser a mi. Llavors, veurem què acaba passant. De seguida veurem les alineacions dels dos equips. Tinc una mica de nervis. Hem quedat amb el Cantonada, que rascaria molt la veu per cridar els gols com el... com es diu aquell? El Sanchis, o algun nom així, no? Que us ha agradat, el que narrava els gols del Mundial. En fi, aquí tenim l'alineació del Molde. Es veu que el Cantonada es diu Erling Mou, com el del Simpson. Presenta Guaita a la porteria, defensa 3 amb Alexander-Arnold, Jiménez i Salibà a la defensa, Goretzka al P3 amb Mkhitaryan al mig, Félix i González a les bandes, Juanmi de mitja punteta i el capità Haaland amb Gerard Moreno de davanters. Bon equip, va fer tota una exhibició en la jornada on va aconseguir 3 gols contra Kope. Ha anat de menys a més. Veurem si avui em rebenta, és molt possible. Ella es pensa que he retocat totes les tàctiques perquè perdi, però no he tocat absolutament res. No he tocat absolutament res tampoc de l'alineació. Segueixo el mateix 11 de l'anterior jornada, amb aquest 3-4-2-1, que em va funcionar també, amb Cesna a la porteria, Schuller, Rodri, Lenormand a la defensa, Barak amb Bentancur al mig, Silva i Luis Díaz a les bandes, De Lofeu i Correa de mitges puntetes, amb Stuani, el capità de davanter. Això és a punt de començar. Veurem què succeeix en aquest partit de la jornada, qui acompanya en Borja i si ho fa com a primer o com a segon de grup a les rondes eliminatòries. De moment servirà el Girona. Stuani per Correa. L'argentí li torna la pilota a Stuani, el capità, la remena. Se l'emporta cap a la banda esquerra i allà combina amb Luis Díaz, el de Liverpool. Fa la mitja volta, que bé que supera Joao Félix. Encara Luis Díaz, ara Alexander Arnold, mitja volta de nou. La deixa per Barak, el de la Fiore, pot trepitjar àrea, podria centrar, la deixa enrere per Stuani. I amb Juanmi, que supera Bentancur, li deixa anar a la cama. La té Gerard Moreno, l'àrbitre dona llei de l'avantatge. Haaland, controlant d'esquena, veu a Nicolás González, l'altre de la Fiore, per Goretzka, atenció amb el P3 del Bayern. Molt bé, Schuller, quina nevera el del Dortmund. La recupera el Girona, aquest és Stuani, ja en camp contrari. Avança metres i busca l'espai a córrer, atenció que podria entrar a l'àrea. Pot centrar segon palo, tornant l'enrere, però Stuani s'equivoca en l'entrega. Talla José María Jiménez, allà el passa enrere, Correa. Barak no pot superar Juanmi, però aquest no pot superar a Bentancur i finalment Barak combina justament ara amb el jugador uruguaià. De nou Barak, emportant-se-la cap a la mitja punta i ara fa mitja volta, som a camp propi, la té Rodri, el del City, avança metres, veu a Correa, Correa no aconsegueix fer enviar la pilota més a la banda per Silva, la té ara Haaland, el del City, avança metres, atenció, amb aquesta conducció pot ser perillosa, veu a la banda dreta Joao Félix entra a l'àrea, la deixa enrere per Moreno, novament a la zona 3 quarts, enrere per Mkhitaryan, el jugador d'Armènia, la condueix amb l'esquerra, filtra el passe, talla Bentancur, molt bé Bentancur. L'agafa ara Stuani, en camp contrari ja la té Correa, que veu l'espai de Deulofeu, però és fora de joc. Fora de joc, i veurem ara què acaba passant després d'aquests 22 minuts. Recordem que és l'últim partit de la jornada 5, i aquest grup B, de moment, està molt calentó. Joao Félix es quita la pilota. No pot superar, però, l'Enormand. El de Real Sociedad fa una entrega difícil, però la pilota arriba a Barak. Barak per Stuani. Stuani per Correa. El de l'Atlètic de Madrid per Bentancur. Aquest descarrega endavant per Bernardo Silva. El del City retalla. Enrere de nou per Bentancur. El del Tottenham per Correa. Correa amb Stuani. Stuani a la zona 3 quarts. La té Deulofeu. Deulofeu per Stuani. Stuani podria xutar. Quina entrada. José María Jiménez. El rebot de Salibà. Acaba. Es posa Deulofeu. Gol, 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 gol. La Deulofeu. S'equivocava. L'entrega enrere al defensa del club d'en Cantonada, se li va la torre malament i Deulofeu ho aprofita. Stuani no ha pogut superar José María Jiménez en l'entrega i veig que se li va, no és que fes una sessió enrere, és que li rebota la pilota a la cara. Ha tingut mala sort el central de l'Arsenal
i Deulofeu ha aprofitat per avançar el quadre d'Andrúlic. S'avança, per tant, el Girona a casa del Molde, minut 30, 0-1, i en cantonada que començarà a deixar comentaris despectius per Twitter. De moment, Haaland avança metes, ha superat ja dos homes, se'n va de la nevera del Dortmund. És dins de l'àrea Haaland, retalla, finalment Xuler li roba la cartera. Silva, la té ara el City, el del City, perdó. El City també, perquè el Girona és propietat del City. Com a mínim del Sheik aquell. En fi, corre a per Barak, el del República Txeca, per Joder, Joan, com estàs? Deulofeu per Estuani. Estic molt malament, Bentancur, massa emocionat, per Estuani. Zona 3 quarts, Deulofeu, enrere per Estuani. No pot superar José María Jiménez, però el tomba. La filtra per Barak, pot rematar Barak, era fora de joc. Minut 40, seguim 0-1, ha perdonat novament el Girona. Llàstima que hagi fet aquesta passa de més el jugador txec de la Fiorentina. José María Jiménez, en curt, per Alexander Arnold, el de Liverpool. Avança metres amb calma, pressiona per Deulofeu, ara busca una puntada llarga per Fèlix. Janca en contrari, supera Lenormand, bona finta. Avança metres d'Atlètic de Madrid, busca Gerard Moreno, talla Rodri, ve el del City. Lenormand s'equivoca en l'entrega, Mkhitaryan per Juanmi, el del Betis per Moreno. Moreno per Fèlix, és dins de l'àrea, jo, Fèlix! I gol! Gol, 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 gol del portuguès. Empat al quadre d'encantonada i massa calés celebrat, cago en tot. Bona assistència, Gerard Moreno, que bé que ha girat. Molt ben filtrada aquesta pilota per Joao Félix, que l'envia al fons de la xarxa amb l'exterior de la cama dreta. No hi pot fer res, el portaràs del quadre d'Andrúlic. Szczesny ha vist com la pilota acaba al fons de la porteria. Gol de Joao Félix abans d'arribar a la mitja part. Doncs arribarem al descans, si no marcarà molt ràpid Stuani, amb empat a 1, mitja part, efectivament. Dèiem abans, al principi del partit, que l'empat permetia al Molde d'encantonada sumar 7 punts i classificar-se. Per tant, el Girona necessitarà un altre golet per ser a les eliminatòries i veure plorar el cantonada. 1-1, de moment, resultat insuficient pel quadre andrúlic. Hòstia puta, només hem fotut un xut, però les hem tingut més clares, eh? 54% de possessió, bueno. Es pot aconseguir, va. Intentem-ho. Posarà la pilota en joc ara al Molde. La rep Haaland. Haaland per Goretzka, el del Bayern per Juanmi. Avança metes el del Betis. Creu a la divisòria, pressiona per Estuani, que fa una bona entrada. La pilota arriba després de Joao Félix. La deixa per Goretzka. Cercle central, de nou amb Juanmi. El del Betis supera Barak, qui la deixa per Nicolás González, el de la Fiore. La condueix davant seu Bernardo Silva. Atenció que pot filtrar un passe. Bé, Bernardo. La té ara Bentancur. El jugador d'Uruguai busca Barak. El de la Fiore amb Correa i l'argentí per Deulofeu. La deixava passar Estuani i la rep el de Riudarenes. Barak, a la banda dreta per Silva, aquest per Correa, que s'equivoca en l'entrega a Estuani. Hòstia puta, Correa, nano. Estem intentant combinar ràpid i si el passe és imprecís la perdem. La té Goretzka, que rep una puntada de Bentancur. És la segona de Bentancur, eh? Avança per on cara Goretzka. La deixa per Haaland. Haaland no pot superar Bentancur, que li tornen la puntadeta. I atenció que ara Barak té sort i s'emporta 3 rebots. Vinga, Barak. La filtra per Deulofeu, el passe és meravellós, atenció amb aquest passe que ni Messi. Vinga Deulofeu, guaita, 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 això és penal, l'àrbitre ha fet alguna cosa, doncs no, se la queda Alexander Arnold. El passe era una meravella, no l'ha sabut aprofitar el jugador de l'Udinese. La tornem a tenir però la tornem a perdre, ara aquest és Juanmi. Cercle central, la deixa per Goretzka, aquest de cara per Haaland. Haaland supera a Xule, la deixa per Moreno. Moreno avança metres, s'equivoca l'entrega, la recupera Rodri per Estuani. Estuani, retalla, gira, la deixa per Deulofeu, de nou Estuani, a la banda dreta per Correa, de nou Estuani, per Deulofeu, enrere per Barak, Barak amb Estuani, combinem molt ràpid, els descol·loquem, Barak per Deulofeu, no pot superar Alexander Arnold, la recupera ara, el Molde se li va, que en l'entrega fa rebotar la pilota al cap de Mkhitaryan, potser a les mans, perquè l'àrbitre ha acabat assenyalant mans, em sembla, eh? Minut 70, hi haurà canvis. Per part del Molde marxa Juanmi, entra Perisic, veurem si Perisic se'n va a la banda i ocupa un altre jugador a la zona central, potser Joao Félix, de moment també marxa Bentancur, que ha fet moltes entrades, entra Tonali, atenció amb aquest centre, la refusa el Molde, la baixa ara Rodri amb el cap per Tonali, justament l'italià carrega la cama, talla Alexander Arnold, Mkhitaryan per Gerard Moreno, atenció amb el contracop, filtren la pilota a l'espai per Haaland. Minut 73, l'empat no ens serveix, Haaland enrere, talla Lenormand, Xule per Tonali, l'italià, a la banda dreta per Silva, no, fa una bona entrega el del City, hòstia puta, nano, tio, 80 milions em va costar aquest nano. Perisic per Nicolás González, bé, Tonali,
La deixa passar Bernardo Silva, l'agafa Correa, el d'Atlètic de Madrid. S'ho pren en calma, finalment veu de nou el jugador del City, el portuguès, pot obrir-la a l'esquerra, però el combina amb Estuani. Aquest perd Deulofeu, Deulofeu encara porteria. Vinga Deulofeu, vinga Deulofeu, va Deulofeu, guaita, guaita, guaita. Però com perdones això, fill meu? Tot sol, tenia temps per pensar, ha decidit xutar amb l'esquerra al pal curt del porter, però creua-la, Estuani, creua-la, Deulofeu, o qui sigui el que remata, però foteu-la dins, minut 80 i perdonem dues oportunitats claríssimes. La té ara Deulofeu, a la frontal de l'àrea, la deixa per Correa, aquest fa un passe dins, la traeu, Goretzka, Rodri, de taló, per l'Enormand, l'hem recuperada, aquest és Estuani que xuta, guaita, corre una altra vegada, minut 84, no hi ha manera, ho estem provant, no tenim sort. I atenció que el Molde treu a Haaland, fa entrar Caputo, nosaltres traiem a Bernardo Silva i fem entrar a Baku a la banda dreta. Canvi sorprenent el del Molde, que es veu ja classificat i fa descansar el seu capità. Aviam si els deixem un pam de nas amb el centre de Baku. Estuani de cap! La treu Arnold de la línia! Tres oportunitats ja, Deulofeu! Correa, remata, no, pilota les mans de Guaita, minut 86, l'àrbitre assenyala, a més, falta a favor del Girona, pensar que evitava mans en atac. La xutarà Deulofeu, perquè ja no hi ha Bernardo Silva. Deulofeu, per favor, també amenaça Barak amb l'esquerra. La deixa per Deulofeu, que xuta la barrera. Molt mal aquest, aquesta falta, hòstia. Se l'emporta Arnold, minut 88. Atenció amb el contracop del Molde. Atenció amb el contracop, passa l'espai per Moreno, encara porteria. Davant seu Rodri la recupera, va una última jugada. Temps afegit, vinga Lenormand. Vinga Lenormand, avança el central de la Reial Societat. Encara Lenormand, se'n va a la punta esquerra. Podria centrar, va Lenormand, al centre, la rematada a les mans de Guaita i final. Es classifica el Molde amb un plantejament miserable, amb una imatge penosa, amb un Girona heroic provant-ho una vegada i una altra, però Guaita ha estat molt encertat i Deulofeu, fill de puta, que malament que xutes, collons. Quina merda. Doncs final del partit. I som-hi amb el resum. El resum d'aquest partit de la jornada ha començat molt fort amb aquest gol de Deulofeu, aprofitant que l'entrada de José María Jiménez a Estuani rebotava en el cap de Salivà i, per tant, Deulofeu avançava el Girona d'Andrúlic, el Molde d'encantonada veia perillar les seves opcions de classificació, però al minut 45 Gerard Moreno ha vist a Joao Félix i aquest amb l'exterior ha pogut batre el porter Chesna. I a la segona part, dèiem, el Molde ha fet un plantejament penós, ha dedicat només esforços a defensar-se, i malament, però Estuani, tot i rebre completament sol, no ha sigut capaç de batre Guaita en aquesta oportunitat del minut 81. Ja n'havíem tingut una altra en jugades anteriors, al 84, ho hem tornat a provar. Ha sigut Estuani, però el capità no ha tingut sort, bona intervenció de Guaita davant del xut del capità uruguaià, i encara en tindríem un altre minut 90, però això ha acabat 1-1, es classifica el Molde del passat d'encantonada, que no pot plorar perquè hem fotut 8 xuts, hem jugat molt millor i hem acabat empatant aquest partit i per tant acabem eliminats. El futbol és injust i, com deia Neymar, estic destrossat emocionalment, psicològicament, físicament, nos lo merecíamos i la mare que et va parir cantonada.